virus de la Covid-19 ha trasbalsat en un mes el món sencer. El ritme de contagis per coronavirus es dispara a Espanya amb 6.500. Es podrà estendre a altres ciutats de Catalunya. El sistema a dia d'avui està... Que comença un toc de queda indefinit. Tothom se'n recorda perfectament de què estava fent quan va arribar la pandèmia, no? Nosaltres estàvem assajant al Liceu, estàvem assajant el Monstre. A l'assaig de la tarda va arribar la notícia de que havíem de cancel·lar l'activitat. Haurem de veure com remuntem això. L'estrena de Lohengrin queda suspesa. Vam voler acabar l'assaig fins a les 9 del vespre, tot i saber que no podríem fer la producció el 2020. Va ser la nostra manera de dir no, volem continuar fent això. No diríem malson, però sí, ha estat la creació d'escenaris múltiples, no? per mirar d'absorbir totes les possibilitats, i encara quan feies 4, 5, 6 escenaris encara havies de pensar-ne més, però hem arribat al final. Ok, gràcies. Mireu una cosa. Enteseu que per nosaltres el referent, recordeu, és la Greta Thunberg, us pregunta què us passa i vosaltres esclateu, l'olla esclata, sí? I realment què esteu fent aquí? Demanant ajuda a Teseu. Al final de tot no queda cap altra més opció que Teseu ens doni la seva ajuda i pugi al vaixell amb ells. Per tant, sí, fem-ho, anem enrere. Tenia por de que no es pogués tornar a fer i de que tot el treball que havíem fet, tot el projecte tan xulo que ens havíem presentat, no es portés a terme. Quan ens van dir que el podíem tornar a fer, va ser com molt, molt guai, perquè tota la classe ens vam posar com molt contents dient ei, podem tornar-ho a fer i no farem batxillerat sense haver fet aquest projecte, que vulguis o no, era dels més grans que fem en tot el batxillerat. Jo em vaig posar molt contenta, però per una part ja com que sabia el que anava a fer i ja com ja estava millor, ja estava més conscienciada, però estava molt emocionada ja que em va agradar molt el projecte la primera vegada i vaig anar com amb moltes més ganes que la primera per poder actuar al Liceu. Us pregunta Teseu i us diu... Ajuda! Perfecte, no sabeu des de fora la diferència. És brutal, felicitats. Braves, bravos. Seguimos. Seguim. La sensació de que són una mica més conscients que abans, que les coses són fràgils. Jo crec que hi ha una mica més de concentració, una mica més d'enfoc, una mica més de capacitat. Saps que potser inconscientment ells, però això es reflecteix en la seva manera de treballar. I cantarem directament a l'Armilla. El monstre vol matar-vos. Sí? Necessito que personifiqueu l'Armilla. Té un nom i cognom. ¿Vale? A veure, com seria... ¿Puedes? Sí. Sí. Está. Relació con el objecte. Si és un immigrant, ¿cómo lo cojo? ¿Cómo lo cojo? ¿Cómo lo trato? Y ahora el monstre... El monstre vol matar-vos. El monstre vol matar-vos. Trapichar-vos. Recordar-vos. Vale, però no la trenquis, gràcies. ¿Vale? L'obra parla dels immigrants. Aleshores, el missatge és de fer una crítica cap al primer món sobre el tercer món, sobre aquests immigrants que arriben i que els tracten de manera inhumana. Entonces, dejarme ver las alimañas. Cucarachas, más... I això ho fem amb aquesta música que sonarà ara. Braves, braves. Mireu, fills de Tenes. A poc, recordeu que ens ha sobrat temps abans. Ya voy subiendo, sacando los móviles. Y actitud ahora. Es una trocada. Actitud al Trump. Actitud. Encara sobra temps. Subo. Aguanto. Fins a la boca. Vamos.
I ara, Alemanyes! Com a grup estem molt més units que l'any passat. Buah, a veure... Bueno, jo crec que el fet que estiguem més units també ara ens entenem més, ens coneixem més i a l'hora de fer el projecte es veu que ho fem tots alhora, ens complementem molt bé entre nosaltres. És el projecte que ens ha portat al batxillerat, que ens ha portat 2 anys perquè s'ha hagut de plaçar, però igualment és com molt nostre i l'hem interioritzat molt. Vale, semicercle. ¡Aquelarre! Va, lo preparo. Relación emocional, a ver cómo lo aplasto. Pilotetas. Le canto, va, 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 y necesito ver los acentos. Mientras lo hago. Mientras lo hago, acentos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I ara, el cànon, tranquil·lets, canteu. Quan vam començar i tal, ens va venir com molt de sobte i ens donava més vergonya cantar, més fort. Es nota com molta més cohesió de grup i ja no et jutges tant perquè dius, bueno, si ens equivoquem, com que no ens jutjarem entre nosaltres. Cantem quan fa falta, actuem quan fa falta, crec que és molt important i doncs ens ha funcionat molt bé. Va, cargo otra vez! ¡Pasando! ¡Y sorry! Queda poc, però encara queda per l'estrena, pel dia de l'obra, però sí que es va notar una mica els nervis. Sí.